Alta on vostès mateixos ja veuen quin gran ambient. Avui no hi cabrà ni una agulla pràcticament, sobretot a la zona del lateral i els gols a l'estadi del Sabadell, perquè avui es dona el tret de sortida a una eliminatòria que ha de ser una eliminatòria històrica per al Centre d'Esports Sabadell, que 18 anys després pot tornar a segona divisió. S'enfronten dos campions de grup, el Centre d'Esports Sabadell, campió del grup tercer, i la Societat Deportiva Eibar, campió del grup segon. El que guanyi aquesta eliminatòria avui és el partit d'anada la setmana que ve. Tornada i Ipurua pujarà directament a segona divisió. El que la perdi es reenganxarà en la segona eliminatòria amb la resta d'equips participants, la resta dels 4 primers classificats dels diferents grups de segona B. Ambient màxim. Jordi Gonzalvo, molt bona tarda. Bona tarda. Els protagonistes ja damunt del terreny de joc. Busquem les alineacions. Hiroshi com a màxima referència atacant. Ivan Gómez, el porter suplent, Robles, Joaquín, Miquel Azparren i Fito Miranda són els que estaran a la banqueta en aquest partit en què pràcticament per primera vegada en tota la temporada Àlex Pareja, molt bona tarda, al costat de les banquetes. Lluís Carreras, com diem, per primer cop en tota la temporada disposava pràcticament de tota la plantilla sencera. Efectivament, no ha hagut de descartar cap jugador per lesió, tampoc hi ha cap sancionat i, per tant, ha hagut de deixar fora de la convocatòria molts jugadors, però només per qüestions tàctiques. Ha deixat fora de la llista Eneco Fernández, Raúl Rodríguez, Àlex Ruiz, Pep Pagès, Jaume Pinilla i Peque. Busquem l'11 que disposa Manix Mandiola, el tècnic de l'Eibar, que també, com veuen, ha portat alguns aficionats aquí a la nova Creu Alta. 4-2. Són els que ha fet el Centre d'Esports Sabadell. No és una mitjana especialment alta, no és un conjunt que destaqui per ser molt golejador. De moment aquí en camp Ja hem pogut parlar compte amb aquesta acció i ara córner. no ha pogut arribar a la rematada, la deixa enrere per Bermudo. Una nova centrada que no trobarà rematador. Corre Isaac per intentar que la pilota no surti. Sí que ho farà, serà servei de banda. Una llàstima perquè està arribant. He jugat moltes vegades a camp contrari durant la temporada regular.